Nosaltres reiterem que estem molt contents, i parlo en nom d'Òmnium, també en Carles, de la seva vinguda aquí. Estem molt agraïts que hagi disposat d'un temps per participar i per poder tancar aquest cicle de conferències que nosaltres començàvem, que parlen les persones, i hem acabat que parlen els pobles, i ha parlat el nostre. Per tant, li agraïm molt. I també, jo crec que amb aquesta bonhomia, amb aquest bon fer, amb aquest govern que aquí s'apuntava, que estem orgullosos del nostre govern, ben segur que ens en sortirem. I ens n'hem de sortir, perquè parlant la gent s'entén i volem parlar. I això és l'objectiu. Per tant, reitero, moltíssimes gràcies per haver vingut. Gràcies a tothom, vaig seguir la paraula al Carles, evidentment, però per la meva part. Gràcies a tothom per haver col·laborat, per haver vingut a totes les conferències que hem fet, per haver participat de tot, i molt especialment a la Universitat Rovira i Virgili, aquí amb el seu rector, que el seu dia vam anar a demanar aquest magnífic espai i ens el van cedir. Per tant, rector, aprofitem i li agraïm, moltíssimes gràcies. Bé, continuarem treballant. Sense cap més preàmbul, tindrem notícies dels actes que anirem desenvolupant. Carles, et cedeixo la paraula. Sí, jo només volia comentar que jo tinc la percepció que el govern, el Congrés espanyol, comença a tenir nervis, i jo diria que inclús comença a percebre certa por. La meva aventura, jo que soc una persona molt optimista, és que l'estat espanyol, malgrat el seu immens poder, perquè el poder en té molt, i els mitjans de comunicació espanyols que en tenen moltíssim, nosaltres no recorrem. És a dir, el suport al referèndum no recorre, al contrari, augmenta. I això em fa ser particularment optimista. Jo soc conscient que el govern de la Generalitat no es pot permetre el luxe de ser optimista, sinó que ha de ser realista i continuar treballant amb totes les dificultats que pugui preveure. Però sí que vull transmetre al nostre govern que nosaltres som optimistes, que som optimistes, tenim il·lusió i volem transmetre aquesta il·lusió al govern de Catalunya. Sembla que volia comentar això. Per el seu suport, les autoritats que han assistit, amb tots els companys, els amics, les amigues de l'Assemblea i Òmnium, i ara descansem una mica de actes i comencem a preparar la campanya. Vinga, gràcies. Que creiem que li pot agradar molt. Per tant, moltes gràcies.